Els habitatges visats durant el 2025 han estat de 2.139, una xifra similar a la de 2024. S'inverteix, en canvi, la tendència, ja que augmenten els habitatges plurifamiliars en prop d'un 12%, tot i que no s'arriba encara als nivells de fa 5 anys. En el cas de Palma s'han visat prop de 700 habitatges plurifamiliars, enfront dels poc més de 130 d'unifamiliars. Hemos recuperado otra vez el 5 viviendas plurifamiliares sobre una unifamiliar. Y aquí es donde con poco a poco vamos a conseguir más vivienda a un precio razonable. En canvi, segueix prevalent la construcció d'habitatges unifamiliars a municipis com Capdepera i Calvià. Y a lo mejor hay que cambiar algún plan general para permitir que todos los trabajadores de la costa tengan al lado de la costa una zona que sea residencial. La reducció d'habitatges unifamiliars respon també a la saturació del mercat de luxe que, segons el Col·legi d'Aparelladors i Arquitectes Tècnics de Mallorca, ha arribat al límit. Y yo creo que la siguiente crisis que nos va a entrar ahora en el sector de la construcción es la crisis del mercado de lujo, que no le va a quedar más remedio al promotor que ha hecho esas inversiones a bajar precios para poder vender su producto. Asseguren que el mercat ha abandonat el ciutadà, que és qui necessita l'habitatge a un preu assequible. Els visats per reformes d'habitatges han crescut prop d'un 20% respecte a l'any passat, però si veiem l'evolució dels darrers 5 anys, el percentatge arriba al 33%.